I en pàgina ja cultural, les il·lustracions de l'artista nord-americà Richard Maguire estan exposades en les col·leccions permanents dels més importants museus d'art modern i de disseny. La seva obra més reconeguda és Here, una proposta narrativa que el va convertir en tot un referent mundial. El racó d'una habitació, un espai aparentment ordinari però que amaga històries extraordinàries al llarg del temps. És aquí, en este punt físic i geogràfic, on l'il·lustrador nord-americà Richard Maguire ens convida a explorar el temps i l'espai en la seva obra mestra, Here. The idea came to me because I had just moved into a new apartment and I was thinking about the person who lived there before me. And then a friend came to visit me and he was telling me about his new computer. This is in 1988. And he was talking about the Windows program, and he said, "Oh, you can open these different windows." And I was like, boom! And that was the eureka moment where I thought I can show multiple views of time. Esta idea es va materialitzar en una historieta de 6 pàgines que Maguire reconfiguraria després en la novel·la gràfica del mateix nom, publicada el 2014. Una dècada més tard, el director nord-americà Robert Zemeckis la portaria al cinema, un viatge en el temps sense moure's. Every day you're time tripping. You walk into a room, you smell something that reminds you of your childhood, or you hear a song suddenly and you're thinking of your teenage years. Maguire, que ha il·lustrat revistes com The New Yorker o ha treballat en cine i animació, ha abordat el present i futur de la il·lustració en el col·loqui Quan el còmic es desborda, a la Universitat de València.